Hola. Avui al Parlament de Catalunya, Junts i Esquerra, de nou, s'han negat a retirar l'acusació particular que la Generalitat està exercint contra centenars de patriotes catalans, encausats i jutjats pels talls de la Jonquera. Aquesta gent que estaven exercint el seu lliure dret de manifestació i de protesta per una injustícia flagrant i un estat de repressió total, estan sent encausats per un govern que diu que defensa la independència, que farà la independència, que protegeix els independentistes i que demostra dia sí i dia també que fa just el contrari, que es comporta com una administració colonial, repressiva i contra l'independentisme. Ja és prou greu que fossin els cossos de Mossos d'Esquadra, la Policia Nacional de Catalunya, la que identifiqués aquests independentistes participant i exercint com a una força d'ocupació, quan la gendarmeria francesa no va identificar ningú. Que, a més, haguem d'aguantar que la Generalitat de Catalunya es presenti com a acusació particular contra gent que està defensant precisament la independència i la fermesa d'un govern que hauria de ser independentista i que és purament i mediocrement autonomista. La nostra responsabilitat, la nostra, la vostra, la de tots els independentistes, és tenir la valentia i la intel·ligència suficient com per anul·lar políticament aquests dos grans partits polítics i convertir el poder del 1 d'octubre, el poder d'aquests 2 milions d'independentistes, en un poder polític de veritat, representat per patriotes intel·ligents, coherents i valents, que estiguin connectats amb la voluntat i l'energia del carrer, no que hi vagin en contra. Des de Força Catalunya és el que farem.